La línia Smart Cities pretén replantejar el concepte de la ciutat i la seva organització buscant noves idees, espais i solucions al repte que suposa viure en una societat smart o intel·ligent marcada per un ràpid avenç de la tecnologia. Des d'un focus molt centrat en l'educació i potser menys en la tecnologia, aquesta línia es desenvolupa a partir de tres grans àmbits. El primer seria els espais per l'emergència del talent, el que coneixem com Fab Labs. La segona seria l'Smart City al servei de l'educació i la tercera seria la ciutat entesa com una aula oberta al món. El que pot contribuir a aquest bloc al fòrum és fonamentalment tenir en compte que les ciutats com a espais en els quals les persones es relacionen, es desenvolupen, viuen i sobretot s'eduquen també, i l'emergència de les tecnologies i com les tecnologies s'estan utilitzant també en les ciutats, com aquest híbrid entre la ciutat i la tecnologia, és a dir, aquesta idea de ciutats intel·ligents, pot aportar al desenvolupament i sobretot a la transformació de l'educació en la nostra societat. Quin rol les ciutats intel·ligents podrien jugar en el desenvolupament de la nostra societat i en la seva pròpia transformació. Per això hem pensat en uns experts que vindran des d'àmbits diferents, des de l'àmbit educatiu o pedagògic, que ens pugui aportar com les ciutats educadores s'han anat transformant en el temps, però també des de l'àmbit de l'ús de les tecnologies, la telefonia mòbil, tots els elements que d'alguna manera poden contribuir a aquest fet, i també des de l'àmbit de l'arquitectura, persones que es preocupen per la planificació urbanística i com això també pot influir en la relació entre l'educació i la tecnologia.